I ja tenim a la taula la Lorena Moreno, que ella és infermera, infermera del CAP de les Corts. Teníem ganes de poder plantejar allò que, quan arribes al CAP, les preguntes que es deuen fer més sovint als metges, a les infermeres. I la primera és, donat que a partir de demà els nens ja no van a l'escola, quina seria la recomanació que ens faria? Què hem de fer amb els nens? Podem portar-los al parc? Es poden relacionar amb altres nens? Com s'ha d'actuar? Aviam, els nens sí que poden sortir de casa, l'únic que, doncs, que no estiguin, que no vagin a llocs molt atapeïts de gent i que estiguin a l'aire lliure, però poden sortir de casa. Mm. Sí. Suposo que li deuen preguntar molt per la tos, no? Com que sí. Diuen que el coronavirus provoca tos, podem distingir les tos? Quin tipus de tos podria indicar-nos que es pateix coronavirus? Bueno, en l'adult és una tos seca i acostuma a donar febre i a vegades una mica de símptomes respiratoris, però és més aviat una tos seca. Tos seca, què més? Quins altres símptomes hauríem de notar? Febre i a algunes persones símptomes respiratoris. Però davant de tot, molta calma i confiar en el personal sanitari que està a l'alçada de tot això. Els hi arriben aquests dies al CAP justament moltes preguntes de persones que potser estan passant una grip. Convencional, l'habitual, sí. La que coneixem, la de les vacunes, i que tenen por de que sigui coronavirus. Sí, i hem notat que hi ha molta por i molta alarma, no? Molt pànic, i sí que ve molta gent amb símptomes respiratoris, però que són símptomes respiratoris habituals de les infeccions habituals d'ara, no? Però que no serien coronavirus. No serien. Tenim trucades ja a persones que han trucat al 93 473 35 35. Per exemple, la Maria des de Barcelona. Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant. Quina pregunta volia plantejar-li a la Lorena? Bé, la pregunta és que el meu marit ha estat treballant tota la setmana a Madrid i venen demà. Sí. I bé, quines precaucions o què s'ha de fer o si s'ha de fer alguna cosa o no. Moltes gràcies, Maria. Gràcies. La respon la Lorena ja per antena. Sí. Bueno, en principi, si no té cap símptoma, no hauria de fer... Ha de fer vida normal. Ha de fer vida normal. Davant de tot, vida normal i sentit comú, no? Se'ns ha dit molt aquests dies de baixar el ritme, no? En totes aquestes rodes de premsa s'ha insistit molt en aquest concepte que jo crec que es pot aplicar a tot. Es pot aplicar a les escoles, que han baixat el ritme del tot, a les empreses, moltes de les quals han de baixar el ritme i s'hi veuen abocades, a nivell personal. Una mica aquesta seria la consigna, intentar cancel·lar allò que fos multitudinari, allò que ens porta actes multitudinaris. Sí, hem d'intentar evitar les aglomeracions de gent, no? Siguem 10 o siguem 30, doncs intentar evitar-les, i si no es pot evitar, doncs mantenir la distància. En relació amb persones que venen, per exemple, de Madrid, una de les comunitats més afectades pel coronavirus, la que més o de les que més a Espanya, en aquest cas, vida normal. Vida normal i, sobretot, doncs, higiene de mans, que és molt important, no? Recalcar com ens hem de rentar les mans, sobretot que no ens oblidem el dit gros, que no ens oblidem el palmell de la mà, les ungles, tot això, que no ens oblidem, i mantenir la distància de seguretat, si no hi ha símptomes. Si no hi ha símptomes. Tenim més trucades. Josefina, des de Manresa, bona tarda. Bona tarda. A veure. No, volia saber que si haguéssim d'estar a casa confinats, la mascota que tenim, que també què passaria? Molt important, Josefina, moltes gràcies. Què passa amb les mascotes? Les mascotes, els gossos o els gats, també poden contraure el coronavirus? Des de la meva informació, diria que no. Però, clar, això hauria de ser el professional. Ja, els veterinaris. Sí. Molt bé, molt bé. Sí. Segur que algun veterinari està veient el programa i ens ho fa saber a través de les xarxes. Hi ha un gos amb coronavirus. A mi em sonava que un gos havia contret coronavirus també. Sí, sí. Però, en qualsevol cas, quin ha de ser el tracte pel que fa a si alguna persona té coronavirus a casa, si hi ha mascotes, què s'ha de fer? Davant de tot, calma. Es pot conviure amb una persona que estigui aïllada per coronavirus i el professional sanitari de referència li donarà totes les indicacions. La infermera de l'ambulatori li donarà totes les indicacions que ha de tenir. Sobretot, bueno, acostuma a ser una habitació, que tingui ventilació, ventilar 3 vegades al dia, higiene de mans, estris personals, que no es barregin els estris. Però tot això, quan es detecti, la infermera del CAP li donarà tota la informació. D'acord. Insistim una mica en aquest aspecte. Imaginem que en el si d'una família hi ha una persona amb coronavirus. El fet, per exemple, de netejar els coberts a banda. És a dir, aquests coberts no podrien anar al rentavaixelles amb la resta de coberts? Jo recomanaria rentar-los a banda. Fins a aquest extrem? Jo recomanaria rentar-los a banda i que ell faci servir un tovalló de paper d'un sol ús. Tot a banda. Tot a banda. Molt bé. Montse, des de Barcelona, bona tarda.
Hola, bona tarda. A veure. Jo volia, si puc fer dues preguntes. Sí, digui. La primera, les begudes calentes es tenen que prendre calentes o es pot prendre una cervesa freda? Vostè li agrada la cerveseta ben freda, no? Sí. Ja. A veure, tema de les begudes, perquè hi ha... No, no, és que hi ha informació en relació, que també corre per les xarxes, que si les begudes calentes, que si els brous, tot això, aniria bé pel coronavirus, per no contagiar-lo. Sí. Aviam, oficialment nosaltres no tenim cap informació que digui que no es pot prendre beguda freda. Això ja... Però, bueno, si a algú li ve de gust, doncs que es prengui el brou. Sí, però que la beguda pot ser freda tranquil·lament, Montse. Sí. Cap problema. La segona pregunta. És que vaig trucar... És que com que estic engostipada i he tingut algun dia 37,4, vaig trucar al 061, però encara el dimarts a la tarda, però no m'han contestat. Jo tinc tos, però tos de cargada de pit. Mhm. Quan diu que no li han respost, què vol dir? Que no va poder contactar finalment amb el 061? No, vaig contactar, vam prendre les dades, les notes, però em van dir que ja em trucarien per donar-me les dubtes. Clar, molt bé. Però clar, com que diuen que és tos seca, jo tinc aquesta tos que és com cargat de pit. És una mica més de pit, no sembla, Lorena? Sí. Diria és que, si té dubtes, doncs que truqui al seu ambulatori per parlar amb el seu metge de referència o la seva infermera de referència i ella l'orientarà una miqueta millor. Gràcies, Montse, gràcies per les seves preguntes. Parlàvem abans d'això de les mascotes i, excepte aquest cas de Hong Kong, que diuen que hi ha un gos que té un coronavirus, no hi ha cap cas, fins on sigui això, de contagi dels humans a les seves mascotes. A les seves mascotes. Això no està passant. Estiguem tranquils. De fet, ara mateix acabo de rebre un missatge, un mail, que ens envien els cuidadors de gossos, que jo també cuido gossos en el meu temps lliure, de les webs... I què et diuen? A veure... I em diuen que no hi ha cap evidència científica que digui que les mascotes puguin tenir el coronavirus. Tot i això, es remeten a una pàgina on et diuen i et recomanen les mesures sanitàries que fem servir tothom i que es tinguin en compte també amb els animals, però no tindríem cap problema amb els animals. El tema de contagi dels humans a les seves mascotes, i això no consta que s'hagi produït en cap cas. No, és que no consta. A veure, Teresa, des de Barcelona, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, veig que majoritàriament truquen les dones. Sí. Estan més inquietes, preocupades pel coronavirus. Bona tarda, Teresa. Hola, bona tarda. Mira, jo només voldria un aclariment. Digui. Perquè resulta que es parla de febre a partir de 37. Sí. Resulta que fins... Jo he estat al món sanitari molts anys, i llavors es considerava febrícula des de 37 fins a 37,5 i febre a partir de 38. Les grips comunes donen una febre de 38, a partir de 38 en amunt. Llavors, quina és la temperatura que t'ha de començar a alarmar? Quan tenim febre, no? Sí, exacte. Exacte, quan tenim febre. Perfecte, Teresa, gràcies. A veure, Lorena. Bueno, es considera febre a partir de 38, 38, 38,5... Caram, Déu-n'hi-do, molt amunt veig, no? Perquè els adults, quan estàs a 37,2, no sé... 37,2 és febrícula. Jo ja sento un malestar important. És 38, 38 en amunt. No, jo el que volia comentar, i a més aprofitant que la tinc amb ella aquí, donar-vos molt les gràcies a tots vosaltres per la feina que esteu fent i després, sobretot, deixar molt clar que el sistema sanitari espanyol és un, si no, el millor del món. Vull dir que si Xina se n'ha sortit, nosaltres ens sortim seguríssim i millor, perquè és que en les catàstrofes humanitàries, per exemple, que jo he cobert, la referència mèdica a totes les catàstrofes han sigut els nostres serveis d'emergència, SAMUR, SEM, SEMECA... Vull dir que jo amb això sí que donaria un missatge a la població d'absoluta calma i de confiança, i sobretot, que nosaltres mateixos no us col·lapsem. És a dir, tenir clar que si no has estat en contacte amb ningú que tingui coronavirus, el fet de tossir no vol dir que estiguis infectat. Vull dir que estiguem tranquils, mantinguem la calma. Mantenir la calma i, per tant, també saber quan hem d'anar al CAP, quan hem d'anar a urgències, en quin moment, si tenim un cert malestar. Perquè també hi ha una mica el missatge de quedem-nos a casa, fem la trucada, no col·lapsem els CAPs, les urgències... Clar, pensem que estem intentant evitar totes les aglomeracions, no? I si ens trobem malament i anem al CAP, doncs si anem un, però si comencem a anar, llavors el que sí que s'està dient és que truquin, no? Que truquin al CAP,
que o la infermera o el metge ja parlaran amb ells i derivaran o faran l'acció que creguin. No? Quin és el missatge que des del CAP, per exemple, tu estàs al CAP de les Corts, no? Voldries també compartir amb els espectadors en el sentit de dir aquests dies hem estat tenint una allau de trucades, una allau de persones que venen, que potser no és necessari que vinguin, que a més allà també es poden contagiar, no? Que també hi ha aquest risc afegit. Sí, sí. Jo diria que molta calma i, com ha dit ella, que confieu en el sistema sanitari que tenim, que estem preparats i que... És que a més, jo crec que hi ha hagut una cosa que s'ha criticat molt per part d'alguns partits polítics, però que jo he agraït moltíssim, i és el fet de no veure polítics a les rodes de premsa i veure el senyor Simón, que a mi m'ha donat una sensació de que estic en mans d'algú que en sap. La gent demanava que surti Pedro Sánchez. Per què? Per què ha de sortir Pedro Sánchez? En sap més que el senyor Simón? No. Doncs que a mi m'expliquin les coses els metges que en saben. No necessito cap polític que m'ho expliqui. Jo penso el contrari. Pues jo no. Jo crec que està molt bé que els experts donin la seva opinió, però que qui ens ha de governar i qui ha de prendre decisions són els polítics, perquè hi ha decisions desagradables que s'han de prendre o antipopulars, com per exemple ha fet el president valencià Ximo Puig de suspendre les falles, que això hi ha d'haver un polític valent que digui, senyors, aquest any no hi ha falles. Bueno, i ell ha sortit quan havia de sortir, però s'estava reclamant la seva sortida des de fa dies. Jo crec que s'ha fet de manera paulatina i molt ben portada. Jo no sé, per exemple, si la millor decisió de l'alcaldessa de Barcelona és estar a casa. Si ho recomanen les autoritats sanitàries, no diré res. Però jo crec que en aquests moments el que fa falta a la classe política és lideratge. Home, prendre decisions. Si és una persona que en aquests moments està afectada, ha d'estar a casa. Sí. És que el que no pot estar és a l'Ajuntament de Barcelona treballant. Això, com que ho desconec. És la primera que ha de donar exemple. Jo el que reclamo és que els polítics facin o no puguin fer més del que estan fent metges, metgesses, infermers, infermeres, personal d'ambulàncies, etc., que està en contacte amb malalts i que segueix treballant. Tu mira't físicament el senyor Simón el primer dia quan va sortir i ara quants quilos ha perdut aquest home de les hores que porten treballades. I pot ser que si no els estaríem criticant, perquè em sembla que té bastanta raó el Pere, i estaríem dient o estaries dient que no donen la cara. Qui? Els polítics. És imprescindible, és important que hi hagi professionals que donin la seva opinió amb rigor, i és important, com diu el Pere Martí, que té tota la raó, que els polítics donin la cara, perquè per això són els responsables de prendre decisions també molt impopulars. Sí, però és que no em sabrà contestar una pregunta, que sí que el senyor Simón està sabent contestar les rodes de premsa, perquè és un tècnic, i necessitem tècnics. Hi ha un altre problema, que és que les rodes dels experts no coincideixen. D'acord, deixeu-me parlar amb la Raquel, que ens està trucant ara en un moment. Perdona, Pere, tenim la Raquel des de Rubí, que també volia plantejar-li una pregunta, perquè em diuen que vostè té una filla i té por que la seva filla tingui coronavirus? Sí, mira, la Clàudia va començar ahir amb febre. Sí. I bueno, fa uns 10 dies va estar amb el seu cunyat, que està, bueno, és sanitari del Vall d'Hebron, i està a la prova, li ha donat positiu. Sí. Vale? Llavors jo avui he trucat al 061 i bueno, més d'una hora hem estat al telèfon i ningú m'ha agafat el telèfon. Gràcies per llavors, també compartir-ho amb nosaltres, perquè aquest missatge segur que arriba ja en el 061. No, aleshores... també, bueno, també he trucat al CAP i m'han dit que ja no hi vagi, que millor que hi truqui. Però clar, ningú m'agafa el telèfon i la Clàudia està amb molta tos, amb fibra i no sé què fer. Doncs ha trucat el Tot es mou. Aquí tenim a la Lorena. A veure... Bueno, jo el que diria és que truqui al seu ambulatori i parli amb no sé quina edat té la seva filla. Quina edat té la nena o la noia? 19. 19 anys. 19. Doncs que truqui al seu ambulatori i parli amb la seva infermera o amb la seva metgessa de família. Quins símptomes té la nena? Té molta tos, té els símptomes d'una grip. Clar, és que no ho sé, la pobra la tinc a l'habitació, no la deixo sortir. Ja. Clar. Perquè tinc una altra filla que té bronquitis asmàtica. Llavors estem amb una mica... Clar. És molt important. Aquesta mesura que ha pres, Lorena, és el que estaves comentant abans, sí, no? Sí, sobretot doncs, rentat de mans i la distància de seguretat i davant el dubte doncs, trucar i dir doncs, que ha estat en contacte amb algú que ha sigut positiu. Llavors, no sé si torno a insistir al 061, no? Al 061 o si no, al mateix seu ambulatori. Sí, al seu ambulatori. Hi havia denúncies a Madrid, per exemple, de 3 i 4 dies d'espera de gent que portava trucant al 061 i no rebia respostes. Però, per exemple, avui els polítics han decidit finalment, és a dir, el govern de Catalunya, que el 061 sigui gratuït
per les persones. Ja era hora, eh? Que ja era hora. Ja era hora. A més, altres comunitats autònomes... Perdoneu, que la Raquel no sé què està dient, que no la sentim. Perdoni, Raquel, digui... Que el problema és que no contesta ningú, que deixen allà amb la fira... Pensem que estem col·lapsant el telèfon del 061 i per això insisteixo en que en els ambulatoris, que som la primera porta d'entrada, també tenim professionals capacitats que poden atendre aquestes trucades. Per atendre. Doncs moltíssimes gràcies, Raquel, per fer-nos confiança.